Més qüestions. Fem Poble porta avui al ple de Sant Pere de Ribes una proposta per fer un estudi per la readaptació i millora del mercat municipal de la Sínia de les Roquetes, al voltant, diuen, de l'economia del quilòmetre zero. Ho fan en forma d'una moció i després de conèixer asseguren que l'actual supermercat que hi ha a la primera planta podria deixar les instal·lacions a finals d'aquest any. Fem Poble en Comú Podem de Sant Pere de Ribes planteja que l'economia circular i de quilòmetre zero sigui el nou motor d'atracció del mercat municipal de la Sínia de les Roquetes, ja que l'actual model, diuen, no està funcionant. Després de conèixer que el supermercat beneficiari de la concessió Mercadona, ubicat a la primera planta, té previst abandonar aquest espai a finals d'aquest any, la formació lamenta que des d'un inici no es va plantejar bé l'equipament. És obvi que el model no està funcionant si l'actual beneficiari de la concessió la deixa 30 anys abans del previst. Aquest equipament, que havia de suposar d'un gran impuls econòmic pel municipi i concretament per a les Roquetes, va capgirar radicalment de manera no sempre senzilla la forma de la integració i composició del nucli comercial del poble degut al factor devorador de la implementació i disseny d'una gran superfície comercial en l'epicentre del nucli comercial. El nou model que plantegen des de la formació pretén prioritzar la dinamització de l'economia productiva i el desenvolupament rural del territori i, de retruc, incentivar el consum local. És per aquest motiu que reclamen un estudi per a la readaptació i millora del mercat al voltant de l'economia de quilòmetre zero. Independentment de què faci el govern buscar alternatives amb grans superfícies, des de la nostra formació plantegem que s'encarregui un estudi amb la participació ciutadana, de paradistes, de la gerència del mercat, d'actors de les associacions comercials i així d'actors econòmics per tal de plantejar una sèrie d'accions i buscar alternatives per tal de fer que un equipament d'economia circular i de quilòmetre zero que oferti activitats i serveis gastronòmics i que sigui el motor d'atracció del mercat municipal de la Sínia. Des de la formació ho porten avui al ple municipal entenent que cal un revulsiu a aquest mercat que mai ha aconseguit, diuen, arribar al ple funcionament de les potencialitats de l'equipament i a la totalitat de les parades actives.